Ahir al migdia, l'Escola Pia d'Olot va celebrar conjuntament el Dia Escolar de la No Violència i de la Pau 2016. Es tracta d'un acte conjunt que se celebra al pati de l'escola, després que durant un temps els alumnes hagin tractat temes sobre la pau i la guerra a classe. A la vegada, diversos alumnes també van preparar la celebració d'enguany amb un avió que representava la pau, que va baixar des de dalt de l'escola, com han vist en les seves imatges, i diversos estudiants van llegir missatges de pau i els van enganxar a l'avió, que després va tornar a enlairar-se com a símbol de mitjà de transport i de pau. Un dels perills que hi ha a les guerres són els avions que bombardegen ciutats i que deixen que la gent sense casa, sense escola, sense hospitals. Ens va semblar de poder construir un avió per portar l'esperança en comptes de la destrucció i, per tant, un avió que fos carregat de missatges de pau, perquè els avions en si no són dolents, al contrari, són una eina molt important, però que l'ús que en puguem fer és el que val la pena tenir-ho en compte. No? Celebrem, el que és important és les classes, el que treballem del que és la pau a la classe. I el que hem fet cada classe ha estat un missatge del que per ells era la pau o el seu somni de pau. Llavors, l'acte conjunt és la manera d'exterioritzar-ho, de sentir-nos tots a escola, però el DINIP se'l senten molt seu perquè és un acte que es prepara molt bé a les classes. Cançons, textos, es veuen documentals, es parla del no barallar-nos, es parla de com podem aconseguir la pau en el nostre voltant. Per tant, ens sembla que és una bona manera de treballar la pau.